Bon vespre. El bisbat de Mallorca ha apartat Antoni Vallespí dels seus càrrecs com a prior del santuari de Lluc, com a rector d'Escorca i també de l'exercici públic com a capellà de la diòcesi. Ho ha fet de manera cautelar després de conèixer-se la denúncia contra ell per part d'un antic blavet per presumptes abusos sexuals quan era menor. Segons la lletrada de la víctima, hi ha proves contundents que ho demostren. Avui capvespre, els pares dels blavets han tingut una reunió a Lluc amb l'equip directiu de l'Escolania. I el Comitè Electoral Nacional del PP ha ratificat fa uns minuts José Ramón Bauzá com a candidat a la presidència de les Balears i també la resta de candidats populars a les principals institucions de les illes. Vos ampliarem aquesta informació juntament amb aquestes altres que destacam en titulars. La Guàrdia Civil ha detingut 18 persones en el transcurs d'una operació antidroga en la qual s'han intervingut diferents quantitats de cocaïna i marihuana. Els agents han registrat 20 cases i donen per desmantellades 4 organitzacions dedicades a la venda de drogues. La investigació iniciada a Sa Pobla s'ha estès a 6 municipis més de Mallorca. El Consell de Ministres ha inclòs Balears en el paquet d'ajudes aprovat avui per reparar els danys causats pels darrers temporals de pluja, vent, neu i temporal marítim. Els doblers es destinaran principalment a la reparació dels desperfectes produïts a ports i a infraestructures. La mala mà ha provocat que aquest hivern s'hagi batut el rècord històric de les zones més altes a Menorca en dues ocasions. El solà que ha donat nom a un dels casos de corrupció política més sonats dels darrers anys ja ha començat a convertir-se en una urbanització més de Palma. La promoció immobiliària privada davant del Palma Arena inclou habitatges i una zona comercial. Les primeres cases surten a la venda dilluns que ve. I així sonen els integrants de Saxofobia Funk Project, un grup format per antics alumnes del Conservatori Superior de les Balears que tenen com a objectiu acostar el jazz als joves. Aquests dies enregistren el seu primer disc, On Air, a un estudi de Santa Margalida. Bon vespre, Albert Riera encara no està per jugar els 90 minuts d'un partit. Així de clar ho ha dit avui l'entrenador del Mallorca, Miquel Soler, a la roda de premsa prèvia en el partit de diumenge contra el Saragossa. El manacorí va ser presentat ahir i és una de les possibles novetats. Una convocatòria que serà ben cara amb el retorn de Sandrós, Vigas i Fofo. Soler ha volgut baixar la transcendència del partit contra els aragonesos i ha evitat qualificar-lo com la darrera opció per creure en l'ascens. La psicòloga Patricia Ramírez, que va fer feina en el Mallorca durant 5 anys, avui ha analitzat en el programa cada dia la capacitat mental de dues de les grans icones de l'esport balear, Rafael Nadal i Jorge Lorenzo. Nadal és sempre un únic exemple de superació. Otro caso también...